son viatges de negoci. Cal avisar-lo perquè no l'agafi. Després descarregarà i haurà una novetat de desgràcia. És segur, això? I tant, amb coses així, nosaltres li fem la diploma. I per què no l'avisa-vos directament? Ja ho hem provat, però no en surto. Cada vegada que em presento, un té casa despertant tot el veïnat. Això també, me'n vaig a veure de seguida. Però no n'hi ha prou d'avisar el comerciant. Cal avisar tothom. No m'han estat donant les instruccions sobre l'altra gent. Em guardaré molt des que ara les coses organitzen la meva iniciativa. A mi, però, em lligava cap disciplina i em va semblar que era un deure meu evitar aquesta catàstrofe. Paraules, però tot el que volem dir és que el va deixar passar.